I amb la finalitat de saber com viuen Nadal els illencs, torna un Nadal de postal aquí a IB3 Televisió. Avui cap vespre han començat els rodatges del programa amb alguna novetat per a l'edició d'enguany. Mireu. El 14 de desembre arrenca l'emissió d'un Nadal de postal a IB3 Televisió. Avui cap vespre s'ha duit a terme el rodatge del primer programa a Consell, on s'han conegut les novetats d'aquesta edició. Estic molt content perquè tenim millor companyia encara, no vaig tot sol per totes les illes, sinó que m'acompanyen a Victòria Maldi, i això ja és un gust. I bueno, començant dia 14 de desembre, en l'emissió del programa. A banda d'una segona cara, hi ha més novetats. Un Nadal de postal s'emetrà de dilluns a diumenge i hi haurà programes especials per a la nit de Nadal, per a la nit de Cap d'Any i també un programa d'humor coincidint amb els Sants Innocents. La veritat és que tenim ganes de que la gent mos conti com passen aquestes festes, quines són les seves tradicions, què és el que li agrada fer, si queden a casa, si surten, un poc com les viuen, i per això estem girant per totes les illes. D'avui i fins dia 19 de desembre es duran a terme els rodatges a diferents pobles i ciutats de totes les illes.